Se podría decir de ella que en este reino de expectativas, que es el mundo, ella se deja llevar con voluntad férrea adelante, se deja llevar y se deja ir en sueños blancos y breves. Un gran aplauso, por favor, para Mónica de Dalmau. No era criteri, era cos. El frec costum es trenca, en curar el cant, morta la reina. Formigues, un munt. Tal de bacallà penques ben mirar, baten ales enllà. A tall, rodanxa de vida cogombra en àcid represa, és lliure escatant pels tasts avui. No alimenta. Ventricular cafeïna, serena la dual bomba. Avui macarrons amb tomàquet. Vaig ser ahir com una pedra, còdol de tots. Ara, corba, em rellisca tot. Restava en toll, avançava per esquitx. Era de presa pacient, el millor am, tirar enrere, la millor caça inconscient. Adob creus la disfressa, no ets més que fressa. Toca verb i salta, mira de dos en tres. Parla d'orella a orella, subpensa la cara, endevina el plec del maluc. Aprèn, lent, durant. Acluca la boca i agafa un llapis. Canta un plor, crema les hores. Seu, amb nus de corbata, mastega llenyós a fer, busca la pregunta i descansa prou. Escriviu quan penseu o penseu quan escriviu? Ai, ratetes de laboratori! No era necessitat, era vòmit. No un pap buit, estat indòmit. Dorment d'allò seriós cercava només pors. D'aigua diluïa-les de dos en dos. Esperi'm lletres per fer-ne sopa, que jo només de copa em sé malmetre. I vista la desgana, supèrbia d'una lletra, esdevé èmbol de si per, com una katana, esgarrar-ne el malmetre i xuclar-ne l'oci. Difamant, tacava el blanc, sense, constant.
saber si un tercer dona millor paper al perdurable escrit que a l'efímer fet? Ai, las, pensa't. Ni per críptic ni per magrejat aquell dictat d'ultramar deixava de ser lític. I us ho diria tot. A poc, a trams sense toc, a talls de foc, a brasa i cendra, per de resposta. Oc, remullem-ho al noc, tot. Gira de través, tremola aspre, camina tou, esberla cruixent, respira a fons, que arribo. On és? On ets? L'absència de gest dilueix ràpid el fet, llet de quall al pit d'un lent net, prudència de ment, cadència de mà, demència de gir, urgent blau. Era un control molt fi, fàcil de traspassar, perill de mà tosca, perdut amb nit fosca, sense esma es deixa, com quan el bacallà s'esqueixa. La mentida entra per la porta. Encara no sé si és meva o seva. I abans d'acabar, voldria agrair al Francisco Javier l'organització dels esdeveniments i us deixo amb aquest darrer que diu així.